Bona nit, tornem a fer un Borregos i Carquinyolis i avui una edició especial, ja que no parlarem dels temes que habitualment tractem de l'actualitat de Cardedeu, sinó que ens centrarem en un en concret, el malbaratament d'aliments. I tenim amb nosaltres experts en la matèria i ens centrarem en el cas en concret també del nostre poble. Bars, restaurants i botigues llencen, malbaraten els aliments. En parlem tot seguit. Comencem. La pregunta que ens plantegem aquesta nit és molt concreta. Ho fem bé, això de reutilitzar els aliments, o llancem massa? Ara, sobretot, que hi ha tantes persones amb necessitats econòmiques. Us presentem els convidats d'aquesta nit que ens ajudaran a resoldre aquests dubtes, sobretot relacionats amb el nostre poble. Comencem per en Manuel Brusques, que és expert en malbaratament d'aliments. Bona nit. Hola, bona nit. L'Albert Puig, de la Cancelleria Clos Codina, tota la institució aquí a Cardedeu. Bona nit i benvingut. Gràcies, bona nit. La Núria Riba, de Relacions Institucionals de Supermercats Consum. Bona nit i benvinguda. I en Jordi Bonet, responsable del projecte És Biosfera. Bona nit, Jordi. Bona nit. Comencem amb en Manuel, perquè amb una pregunta molt genèrica, però que segurament ens podreu contestar tots. Per què és important parlar del malbaratament dels aliments? Jo, primer de tot, abans de parlar de malbaratament, m'agrada posicionar l'assumpte a nivell mundial, si voleu, i jo crec que és important que tots siguem conscients que al món 1.000 milions de persones passen gana. 1 de cada 8 ciutadans al món passen gana. Al mateix temps, vivim en un món, si voleu, tan malaltís, que 1.400 milions de persones al món tenen problemes d'obesitat. És a dir, estem parlant que hi ha molta gent que passa gana, però hi ha més gent obesa que gent que passa gana al món. I si això no fos prou, 1/3 del menjar que produïm al món acaba malbaratat. És a dir, és un menjar que produïm teòricament perquè sigui consumit pels éssers humans i acaba llançat. Per tant, per mi és, si voleu, primer una reflexió ètica, hi ha gent que passa gana, com pot ser que malbaratem menjar. I dit això, a més, hi ha totes les consideracions de malbaratar menjar implica malbaratar aigua, malbaratar matèria prima, i bueno, en parlarem aquesta nit. Mm-hmm. Clar, és això que comentaves, que hi ha una primera implicació que afecta les persones, no? Aquests aliments que produïm per persones i que després no arriba a totes les persones, i de l'altra banda, tota aquesta energia que gastem del planeta per produir-los, que després s'acaba sense fer servir. No? És gravíssim. I posant un exemple de l'aigua, el 80-90% de l'aigua que els consumeix al món està relacionat amb el menjar. Bé, amb la producció del menjar, amb el cultiu, però també amb la preparació del menjar, no? Quan cuinem pasta, en fem servir aigua. Això és molt important, que quan malbaratem menjar, no només malbaratem el menjar, sinó tot el que hi ha darrere. L'aigua, la matèria prima, etc. Per què hi ha bars i restaurants i botigues, no?, que acaben llançant els aliments? Jo crec que no hi ha una resposta simple i forma part dels hàbits de consum que com a societat hem desenvolupat. És a dir, vivim especialment al que diem primer món, és a dir, Europa, Estats Units, una societat on en general hi ha abundància i on relativament el menjar és barat, encara que sigui que parlem de que el menjar és car, però relativament és un producte barat. Amb això fa que tenim una falsa sensació de que podem comprar tant menjar com necessitem i que si el malbaratem tampoc passa res. No? És a dir, molta gent quan comprem producte al final diem, escolta, m'ha sobrat pa, cap problema, jo l'he pagat, per tant ja no m'haig de preocupar. No? I aquesta sobreabundància fa que no valorem el menjar i a més diguem que estem separats del que implica produir aquest menjar. I potser gent a Cardedeu ho viviu d'una manera diferent, però a Barcelona, ciutat, que és on estic vivint, hi ha una desconnexió absoluta entre el producte que estàs consumint i el que implica produir-ho. És a dir, està molt lluny l'hort on s'ha cultivat el tomàquet, per exemple. No? Jo crec que això ha fet que ens separem moltíssim del que és el menjar del que representa. Això segurament, en Jordi, digues. Que... Jo, home, això també, jo que tinc certa experiència ara en cultivar, jo vinc de Barcelona, fins que no vaig arribar a Cardedeu no tenia ni idea de plantar absolutament res, tot i que sempre tenia afició quan era petit, i jo crec que la gent entendria i valoraria més bé el preu del menjar i el seu valor si el cultivessin ells i el prenguessin a cultivar, perquè possiblement si et fas una enquesta el 99% de la població no sap quant temps triga un porro des que plantes el llavor fins que cultives el porro, tot el temps que implica doncs, cavar-lo, calçar-lo, abonar-lo,
cuidar-lo i treure'l. Jo quan veig el manat de porros al mercat, que lamentablement al mercat de Cardedeu, no, al mercat de Cardedeu, al mercat setmanal de Cardedeu, no al mercat, sinó al mercat de setmanal de Cardedeu, doncs són gent que ve de Mercabarna i es dediquen a revendre els seus productes, quan veig el manat de porros a 1,20 €, ho trobo una bogeria de preu baratíssim, perquè la llavor, des que la plantes fins que el treus el porro, probablement deuen passar 6 mesos. 6 mesos on tu tens que treballar a treure les herbes, bueno, totes unes feinades que, si no ho fas industrialitzant excessivament el camp, no pots vendre a 1,20 € aquest manat de porros. Llavors, quan tu industrialitzes el camp, el que fas és només plantar les varietats més rendibles, perds biodiversitat, perds les varietats que probablement doncs, cultivaven els nostres avis, que realment donaven gust, s'ha anat a buscar les varietats híbrides, on probablement hem perdut una riquesa en la nostra cuina que lamentablement jo crec que serà molt difícil recuperar. És una qüestió de preu? És a dir, que estiri tants aliments és perquè és això, perquè és barat, no? Vull dir, perquè... Hi ha un component de que quan és tan barat i per molta gent el menjar no marca la diferència entre poder arribar a final de mes i no poder arribar, això fa que hi ha un component, com deia abans, de no em ve d'aquí. Dit això, la trista realitat és que aquesta societat, a Catalunya, i suposo també a Cardedeu específicament, hi ha cada vegada més gent que passa gana. Per tant, jo crec que aquí sí que es produirà un canvi o s'ha de produir un canvi, no? Perquè en el moment en què tu veus, escolta'm, jo estic llançant menjar, però al costat, a la cantonada, hi ha gent remenant els contenidors, això jo crec que provoca un xoc, que això sí que com a societat i com a ciutadans reaccionarem. De fet, estem reaccionant ja. Jo, si m'ho permets, jo crec que això ja ha canviat, eh? Això ja ha canviat. I això ho veiem, per exemple, amb el tema de les botigues, que és el que jo conec. Abans la gent doncs, venia i comprava, ja, comprava el que necessitava i comprava doncs, uns extras. Però és que avui en dia la gent el que fa és, ara ve a diari a la botiga, o sigui, ara la gent compra el que realment li fa falta. Ja no compra de més a més i ho té a la nevera i pensa, si això no ho faig servir, doncs el que tu dius, ja està pagat, puc fer el que em cregui convenient. Ara la gent en aquests moments, pel tema de crisi que estem vivint, això ens posarà lloc a molta gent, a molta gent. Però vull dir, el consumidor final, el primer, perquè el que diem, no arriba a final de mes. Aleshores ve el dilluns i compra el que realment li fa falta. El dimarts, el dimecres, el dijous, ens trobem, com abans comentàvem amb la Núria, poder hi ha molts més tíquets de caixa, però el volum ha disminuït. Passa molta més clientela, o repeteix molt més la clientela, però el volum ha disminuït. Això què vol dir? Doncs que la gent té molta, molta, molta cura amb el que realment s'emporta dels comerços. Mm-hmm. Avui tenim nosaltres justament el cas d'un supermercat, un restaurant i una botiga a Cardedeu. I ens anirà bé el que ens expliqueu la vostra experiència en el cas del malbaratament d'aliments. Abans que res, per això hem fet una enquesta a una pastisseria i un restaurant de Cardedeu perquè ens expliquessin doncs, ells com ho feien això de la conservació dels aliments, si llançava molt, si no, si com feien aquesta previsió. Mirem en tot cas l'enquesta i després ho comentem. Bueno, normalment no llancem molts aliments perquè primer que reciclem molt. I anem bastant al dia a l'hora de fer comandes i som bastant estrictes amb això, no? Bueno, això és una botiga petita i una indústria petitona i ja mirem d'ajustar-nos a que no ens sobri. Si sobra, sobra poquet i a més amb aquests temps de crisi ja no fem massa tampoc. Que jo penso que les verdures i tot això que estiguin a punt de fer-se malbé, sí que és veritat que es poden donar als pagesos, perquè puguin donar de menjar al bestiar i tot això. A mi em ve molta gent a vegades a mirar si tenen necessitat de veritat i els hi dono algun croissant que m'ha sobrat, alguna cosa que li congelo esparsament. Venen bastanta gent ara, eh? Sí. Algun pastís que ha quedat una mica sequet, perquè aquí a Cardedeu hi ha molta necessitat, eh? I amb els aliments que estan a punt de caducar, pues, el que fem és el que faria tothom, no? Gastar-los al dia. I si no estan actes per poder donar el servei, pues, automàticament els llancem. Però ja et dic, molt poc, molt poc, molt poc ens passa això. Bàsicament el que ens deien en aquests dos casos és que es tracta una mica de ser previsors, d'organitzar-se,
per gastar el que tens al dia, el que primer que es caducarà, no? I així no malmetre tant els aliments. Per exemple, comencem per la Núria, perquè ella ha vingut com a representant dels supermercats Consum, que hi ha un conveni amb l'Ajuntament des de fa uns mesos, perquè tots els aliments que estan a punt de caducar es donen a Càritas, no? Com funciona? En què consisteix aquest conveni? Explica'ns una mica. A veure, aquest programa, que nosaltres li anomenem programa Profit, el que suposa és estandarditzar allò que ja es venia fent des de fa molt de temps, cada supermercat a la seva manera. Donada la situació actual i que cada cop hi havia doncs, més entitats que s'apropaven a nosaltres, per aquest fet, doncs, el que vam decidir és estandarditzar el procés. Tots aquells productes que sent totalment aptes pel consum, doncs no han caducat, no s'ha trencat la cadena de fred, l'envàs està en perfecte estat, però que per criteris comercials es retiren de la venda. I quins són aquests criteris comercials? Com a consumidor, si anem a comprar una safata de, per exemple, hamburgueses, i tenen data de caducitat avui, el consumidor no les agafa. I aquest producte és consumible avui, però el consumidor no ho agafa. Possiblement perquè pensa que la qualitat és millor que el que caduca dintre de 3 dies. I el fabricant ens diu que aquell producte és perfecte a nivell nutricional, organolèptic, tot, des de que el van fer fins avui, però el consumidor no l'agafa. Sabent això i que aquest producte al final acabaria llançant, doncs decidim que no ho volem llançar i que li volem donar una altra sortida, una sortida responsable, per criteris econòmics, per criteris socials sobretot i també per criteris mediambientals, perquè generar residus innecessàriament tampoc no ho és, i situació social doncs, és evident i no cal explicar-la. Llavors, aquests productes el que es fan és que es retiren de la venda, s'emmagatzemen a càmera fins que l'entitat que està pactada en cadascun dels supermercats, en el cas de Cardedeu és Càritas de Cardedeu, i ja ha establert un calendari. En aquest cas són 3 cops a la setmana, dilluns, dimecres i divendres, i sempre al mateix horari, sempre els mateixos voluntaris, venen al nostre supermercat, recullen els productes i després els distribueixen a famílies. En aquest cas la logística és voluntària, no? O sigui, una part important Una part important, no, la més important. La part més important del programa Profit, i sense aquesta part seria impossible en tots els supermercats, són els voluntaris. Actualment a Catalunya Consum té unes 80 entitats que recullen aliments en tots els nostres supermercats, que en tenim 105 supermercats, doncs 80 entitats. Sense els voluntaris d'aquestes entitats ens seria prou difícil el programa Profit. Sempre seria impossible. Nosaltres no donaríem a l'abast a fer-los arribar el producte a les entitats, perquè després aquests mateixos voluntaris són els que fan la gestió amb les famílies i nosaltres no ens podríem apropar a les famílies. Per què vau decidir per aquesta opció? És a dir, suposo que aquest problema d'aquests criteris comercials que abans comentaves, no? Que la gent no agafa les hamburgueses i s'hi caduquen avui, això fa molts anys que us heu trobat, però ara és el moment que heu decidit, doncs anem a posar-hi una solució en això. No? No, ja ho fèiem, el que passa que no estava estandarditzat. Què vull dir estandarditzat? A veure, el que vull dir és que, donada la situació actual, han crescut i nascut moltíssimes entitats. Entitats que la gran majoria tenen una finalitat de lucre, però no tenen una finalitat de lucre, però hi ha algunes que sí. Què vol dir algunes que sí? Doncs que cobren per als aliments que donen a les famílies. En aquell moment nosaltres vam decidir, a veure, nosaltres no volem donar els aliments a una entitat que tregui profit, que es guanyi diners amb els nostres productes, perquè no és l'objectiu. El nostre objectiu és donar una sortida responsable a nivell social, donant-ho a les entitats, i a nivell mediambiental, no llançant-ho a les escombraries. I el que vam fer és posar-nos, en el cas de la província de Barcelona, que és on tenim la gran quantitat de supermercats, de la mà de Fundació Banc dels Aliments. I Fundació Banc dels Aliments el que ens ajuda moltíssim és en la selecció de les entitats. Hi ha alguns municipis en els que costa molt moltíssim trobar l'entitat i llavors ens adrecem a l'Ajuntament. Va ser el cas de Cardedeu. Aquí a Cardedeu, doncs, a través de Fundació Banc dels Aliments, costava molt trobar una entitat propera o en el mateix Cardedeu que recollís els aliments. Un dels objectius o de les finalitats d'aquest programa, també jo crec que per la forma social que tenim, que és cooperativa, és revertir on generem. De manera que teníem molt clar que el que genera Cardedeu ho volem revertir a Cardedeu. I per tant, intentàvem doncs, que no fos una entitat de Llinars o de Granollers, que fos el que recollís els aliments. A veure, al final un plat a taula en una casa és igual,
a Granollers, a Cardedeu, a Llinars, però consideràvem que si els ciutadans de Cardedeu són els que venen a comprar al nostre supermercat, doncs revertir amb ells. I bé, la idea va ser estandarditzar aquell procés que individualment cada supermercat estava fent i segons el seu sentit seleccionava les entitats, doncs vam decidir que la selecció de les entitats el que faria més estandarditzar-les i dir quins criteris tenien que complir aquestes entitats i que per això ens posàvem de la mà de Fundació Banc dels Aliments, que ens estan fent una gestió fantàstica, també a través de voluntaris. Perquè abans d'aquests aliments, què se'n feia? És a dir, als supermercats, habitualment, els productes que caduquen, què se'n fan? A veure, mireu, indiscutiblement, i per molt que vulguem, escombraries seguiran havent. Perquè quan cau un iogurt al terra i es rebenta, això s'ha de llançar. Quan hi ha una poma que cau al terra i aquell cop fa que al final es posi fosca, allò s'acabarà llançant. Llavors, escombraries segueixen havent. Però tot aquell producte que no està aquí, o sigui, una safata d'hamburgueses que no ha caducat, però que la retirem perquè el consumidor sabem que no se l'endurà, la retirem en 48 hores, doncs aquest producte es dona. Abans que es feia, també es donava, però cada supermercat anava seleccionant. Sí que és cert que el 100% dels supermercats està des del 2012. Abans possiblement teníem el 40-50% dels supermercats que anaven fent cadascun d'ells i que ha sigut una tasca, la veritat és que difícil de selecció. Difícil la selecció de les entitats, però al final el 100% dels supermercats ja està. I està funcionant bé aquest acord a Cardedeu o no? Està funcionant bé, i sí que val a dir que en el cas de Cardedeu és un supermercat molt petit i a més és un supermercat que bueno, doncs, suposo que als ciutadans de Cardedeu doncs, els agrada menjar molt i no és un, supermercat on es generi molt de producte. Quan més petit és el supermercat, doncs menys producte genera perquè pugui revertir en el programa Profit. Hi ha supermercats doncs, on es genera més i doncs, les entitats doncs, diuen ostres, que bé, aquest producte doncs, avui tenim per 4 famílies que els hi repartirem producte. La Núria ens explicava el cas, per exemple, de l'hamburguesa. Passem a la xarcuteria de poble. En quins casos us trobeu vosaltres? Bueno, el nostre cas és molt diferent, perquè és que a veure, nosaltres som una empresa molt petita i per tant doncs, anem molt pas a pas. I llavors el que fem és que nosaltres elaborem cada dia. Per tant, és gairebé impossible. Amb ells els hi fabriquen el producte i els hi porten, els hi envasen, els hi donen unes dates d'envasament. A mi, a nosaltres, el que ens trobem és que a nosaltres ens ve la gent a la botiga i nosaltres li elaborem l'hamburguesa, li fem l'hamburguesa o l'hem fet al dematí. Aleshores, la nostra rotació és constant. Per tant, el tema aquest de la caducitat i tal, a nosaltres no ens afecta. No té sortida per nosaltres. Tenim de gran sort. Sí que és important això que comenta ell, que el malbaratament no comença de decidir, no comença en el moment de decidir no llançar, sinó que comença molt abans. A l'hora de gestionar l'estoc, és importantíssim. En el nostre cas, per exemple, el servei a supermercats el fem diari. Doncs perquè el que volem és que a diari el producte que es vengui sigui el producte fabricat del mateix dia. Sí que és cert és que a vegades doncs, el producte no s'acaba i que llavors queden productes de dies anteriors, però la voluntat és que es pugui consumir el producte recient fet. És el millor. Clar. Perquè les polítiques dels supermercats, això que diuen sempre, no? Els productes caducats sempre estan al fons, perquè la gent els posa al fons, però haurien d'anar al davant. Això com es gestiona? Home, a veure, és tan senzill com el FIFO, no? El primer que entra és el primer que té que sortir. I quan es fa la rotació de l'estoc, un producte que t'ha arribat avui el posaràs a la part de darrere, doncs perquè el primer producte que se'n vagi és el que et va arribar ahir. Així tot el sentit. Després, el que el consumidor fa, bueno, doncs cadascú ho fa com a consumidor fent tots. A casa del Jordi, digues. No, bueno, jo, parlant de supermercats que ara estem, jo crec que per ja així entrar una mica en polèmica i tal, que una de les coses que jo sempre penso que és criticable als supermercats i és problema dels consumidors, i és que es té la tendència a tenir, per exemple, sobretot les verdureries i les fruiteries plenes de menjar. O sigui, no, jo no sé consum, però si conec altres supermercats, que, vinga, enciams. Doncs veus allí una barbaritat d'enciams
que clar, l'enciam, que és un producte bastant perecedero, doncs de seguida es posen potxos i aquells enciams es llencen sí o sí. O sigui, sí, això sí que no es pot ni donar a Càritas ni reutilitzar. Probablement tots aquells enciams, fruita, porten capses de fruita, les últimes fruites de sota no cal que caiguin a terra, les que estan a sota, que queden aplastades per sobre, la gent no les agafa, perquè sempre volem el menjar perfecte, igual i estàndard. Per tant, allò que surt fora del corrent, nosaltres ja mateixos no ho agafem, els supermercats tenen la massa tendència de que tenen, volen tenir tot superespectacular perquè faci goig, i jo sé de bona tinta, perquè anava a un supermercat a buscar menjar, abans, fa 3 o 4 anys, per les meves gallines, que em donaven bosses i em van donar 30 quilos de verdures. Clar, les meves gallines no donaven l'abast. I el que és més greu és que estem parlant del que els malbarata al supermercat, però abans, en tot el procés previ i la fabricació, hi ha molt producte que es queda a l'arbre, que es queda a l'hort, simplement per criteris estètics, no? El que deies de la fruita perfecta, l'enciam perfecte, aquests criteris estètics que entre tots hem fixat, no només els supermercats, sinó que els consumidors fem que, escolta'm, aquest producte no arribarà ni al punt de venda perquè sabem que els consumidors som tan imbècils, amb perdó, que no l'agafarem simplement perquè té una taca, no? I això és una realitat, i al món, per exemple, un terç de les bananes que es produeixen al món estan al terra, perquè o són massa grans o tenen una forma que no és la que nosaltres pensem. Això és molt greu, estem dient que un terç de les bananes del món estan al terra, és a dir, ni tan sols al supermercat, que és una part, ni a les llars, sinó al terra. No? Jo conec bé el cas, per exemple, en el cas de la taronja, perquè tinc tarongers d'herència del meu pare, i quan un any em van produir masses quilos per jo poder-ho gestionar, li vaig dir al meu veí, que en tenia més que jo, que com s'ho feia, i quan li pagaven. I diu, mira, jo truco un distribuïdor que me les ven, me l'escull i dic, ah, fantàstic, quant es paga? I diu, a 17. I dic, a 17 cèntims? Quin escàndol. I diu, qui ha parlat de cèntims? 17 pessetes, i a sobre no te les cullen totes perquè venen amb una anella i te les passen totes per l'anella i no te les cullen ni les grans ni les petites. I com ell i jo tenim una varietat antiga d'una taronja molt bona, però que lamentablement les taronges, doncs un mateix el va tenir petites, mitjanes i grans, probablement només te'n cullen la meitat. Tot el que pagaven una misèria per collir-te la meitat, i l'altra meitat la tenies que agafar tu perquè no es poden ni quedar al terra. Les taronges contaminen el sol. Per tant, al meu poble van fabricar una piscina per anar a llançar les taronges. És allò que dius, bueno, però què ens està passant, no? Clar, tothom deia, no, és que com tothom té taronges, tampoc les podem donar. I ningú ens les ve a buscar. És que sí o sí hi ha que llançar-les. Però, perdó, no serà en part, perquè tu és un tema que... Tu coneixes molt més bé que jo, eh? Jo ho deixo anar. Que hi ha una sobreproducció, perquè a veure, hi ha una cosa que és clara, els que hem nascut i els que vivim en un poble, abans havíem vist que la majoria de gent del poble treballava i quan sortia de treballar tenia el seu hortet. Això està tornant, això està tornant. Sí. Sigui per la crisi, sigui pel que sigui, sigui perquè hi ha gent que intenta incentivar aquest fet, no? Llavors, clar, la gent es tenia el seu hortet, es feia les coses que i avui en dia es torna a fer, que li convenien, que si eren mongetes, que si eren tomàquets, si... I en aquests moments ara sembla que, esclar, que només n'hi metria les maques, les bones, i sobra molta cosa, però poder és que s'està sobreproduint massa. És que al món hi ha menjar suficient. Però hi ha gent que passa gana. Exacte, hi ha menjar suficient, és a dir, no és un tema de que falti menjar, sobra menjar al món, estic d'acord amb tu. En Zygmunt Bauman, en el seu llibre de Vida de Consumo, hi ha un moment, és un llibre molt espès i molt profund, la veritat, però hi ha una cosa que et diu que a mi em va fascinar, i és que diu, bueno, per què el supermercat produeix, o per què el consumidor vol que totes les tomàquets siguin iguals, totes les taronges siguin iguals, totes les peres siguin iguals? Doncs senzillament perquè si ell ha d'escollir, ell és el responsable de la seva elecció. Si triar les petites, són bones les petites? No ho sap. Potser són més bones les mitjanes, o potser són més bones les grans. En canvi, si totes les pomes són iguals, jo les compro, i si no són bones, la culpa és del supermercat. Senzillament, al consumidor també ens volem expulsar la responsabilitat de poder elegir, perquè no tenim aquell vincle amb la terra, per tant, no tenim la capacitat de saber escollir, per tant, traspassem la nostra responsabilitat al supermercat, que ells, fins probablement, bueno, i ara també, el seu criteri és l'econòmic, de qui doni la fruita més barata serà la que posaré. I deixeu-me fer una pregunta. Suposo que pel Nadal feu sopars familiars, quan porteu gent a casa, feu més menjar o feu normal? Feu la mateixa quantitat de menjar que feu quan esteu només a casa o feu més menjar? T'ho dic, ja no com a exemple propi, per el que consumeix la gent, almenys en el nostre comerç. La gent, ara ja no tant, però ha arribat a fer tremendes aberracions.
I això és un tema cultural, és a dir, tenim la cultura occident de que quan algú ve a casa, jo vull demostrar que estic en una situació còmoda, que tinc poder adquisitiu, i per tant et demostraré posant-te molt de menjar. Això està estudiat sociològicament i és una realitat, no? I també forma part de... Parlem molt de supermercats, però jo crec que som tots nosaltres els que hem de provocar el canvi, no? I al final, el tema estètic, som nosaltres els que hem d'agafar el tomàquet, que és més lleig. I abans deies, la gent llança poc menjar. La gent diu que llança poc menjar. Hi ha estudis, tu li preguntes a una persona, quan llances? I et diu, 4. Després, si tu analitzes les seves escombraries, la realitat és que llança 18. És a dir, que tots tenim la sensació, no, si jo no estic llançant, i potser el teu cas, tu no llançaràs, no? No dic que sigui el teu cas, però que està estudiat que mentim en aquest tema, perquè tenim la sensació de que no llancem. I la realitat és que quan ens estudies les escombraries... És lògic que es vegi així, però jo és el que parlàvem abans d'entrar a la tele. El que és evident és que per mi cal diferenciar molt el que és Barcelona, àrea metropolitana, el que són pobles, realment pobles, i pobles, i pobles, i poblets. Això és que no té res a veure, no té absolutament res a veure. La consciència d'aquestes coses són molt diferents. Però aquesta maleïda crisi que ens estan fent passar ens posarà a tots a lloc una altra vegada i ens farà tornar a 30 anys endarrere, i a alguns els costarà molt més d'assumir-ho, i altres doncs, ho entomaran molt més, perquè ho han vist sempre així. Vull dir, només, tot gira al voltant del mateix, no? Llavors l'oferta i la demanda. Pues, si n'hi ha més, pues pots. Si no n'hi ha tanta, pues hauràs d'agafar el que trobis. Jo, això és així. Una de les coses que prohibiria. Però prohibiria, per llei, és la negació, o sigui, que els supermercats no poden fer ofertes de 3x2 en tema d'alimentació. Perquè t'obliguen a comprar 3 quan no en vols 3. Jo hi estic d'acord. O sigui, 3 safates de tomàquets. Doncs pues probablement a mi l'última l'acabaràs llançant. Clar, jo hi estic d'acord. O 3 paquets de pa Bimbo. Quina necessitat hi ha de que un consumidor, una senyora gran que viu sola o que viu amb el seu marit, hagi de comprar per tenir un preu de 50 cèntims aquella safata de tomàquets, se n'ha d'emportar 3? Si se li acabaran fent malbé. Els supermercats ho fan... Per treure aquesta rendibilitat econòmica, no? La nostra decisió és no fer-ho. No se'n fan. La nostra decisió és no fer aquestes promocions. Però molts supermercats en fan. Molts supermercats en fan. Però la nostra situació... pensem que un consumidor, si necessita un tall de carn, d'acord que tenim molts models de supermercats i tenim molts que són molt grans i tenen mostrador al detall, i hi ha uns altres més petitons que no, i no hi ha l'oportunitat. Però en la mida del que podem i que les instal·lacions ens ho permeten, doncs tenim mostrador perquè el consumidor, si vol només un tall de carn, pugui comprar un tall de carn, no una safata que van 6 talls de carn. Doncs a l'igual, una promoció de per què ha de comprar 3 llaunes de tonyina perquè li surti bé, si només en necessita una. Amb aliments que estan a punt de caducar, per exemple, seria una bona solució? Això, de fet, a Regne Unit s'està fent moltíssim, i jo he vist també a supermercats, no dir la marca per no fer publicitat, a Múrcia, per exemple, que estan fent una nevera on diuen, escolta'm, aquest producte avui està a un 30% de descompte perquè la data de caducitat és avui. Per tant, jo crec que sí, la resposta a la pregunta és que evidentment és un pas que s'ha de donar i és una manera molt intel·ligent d'assegurar, escolta'm, hi ha un públic, hi ha una gent que per la situació econòmica digui, escolta'm, què haig de menjar aquesta nit? No tinc res. Escolta'm, tens aquí un producte que si el consumeixes avui el tindràs un 50% més barat. Això em sembla una pràctica que cada vegada més, és la meva expectativa, s'anirà fent. En el nostre cas estem fent proves pilot. Estem fent proves pilot en les seccions de carn, en les seccions de làctics i en les seccions d'amanides d'aquestes que estan envasades. Doncs això m'interessa molt, parlarem després. Sí. A veure, jo crec que li estem donant una oportunitat a aquest producte perquè es faci servir per al que s'ha de fer servir, i és per menjar-lo, i no haver-lo acabat de llançar. D'acord? Llavors, possiblement aquest producte, aquella família, a l'igual deia, doncs mira, no compraré vedella, doncs per què no puc comprar vedella? Però mira, aquí hi ha una safata que està perfecta perquè caduca demà, no caduca avui, no, caduca demà, i avui la puc comprar per la meitat del preu. I el producte està en perfectes condicions. A més, el que deia l'Albert Teva, que cada vegada es trobaven més, que la gent va a comprar diari, no? Vull dir que seria... Les necessitats del moment. Jo entenc també una mica la manera de pensar de les grans àrees i dels supermercats. Esclar, ells compren, ells volen comprar a un preu interessant per tenir un marge correcte, ells han de comprar uns volums.
si no compren aquells volums, el preu no és el mateix. Llavors, per tant, van agafant volum. Llavors, també interpreto que facin aquestes ofertes, que m'agradi o no m'agradi, això és a part de 3x2 o 5x4, el que sigui, perquè és que han de fer girar aquell producte. Què passaria si ells no agafessin, si no compressin aquell volum de producte? Doncs, bueno, que la roda es va frenant, la roda es va frenant. Ells no compren tant producte, les grans superfícies no compren tant producte, només demanen en funció de les seves necessitats. El productor tampoc no podria produir tant. Llavors, què passaria amb això? Que aniríem frenant la roda, però que ja s'ha frenat, però encara aniríem frenant. Llavors, està molt bé aquestes iniciatives, tant d'Anglaterra com les proves pilot vostres, perquè és que si no ho fem així, l'engranatge de funcionament es va frenant. Jo crec que la situació de consum que hem tingut fins fa uns anys no tornarà a ser. No. És que és insostenible que sigui. És insostenible. I aquesta desacceleració, potser ara és una desacceleració que ha sigut molt brusca, però és que és insostenible i impensable que tornem als nivells de consum d'abans. Però jo crec que, mirant també una part positiva, aquesta situació està fent que la gent faci propostes molt interessants. Jo, per exemple, m'agrada molt, sempre poso el mateix cas, a Regne Unit, a Anglaterra, dos noies estaven a l'atur i diuen, què podem fer? I es van adonar que als mercats municipals es malbaratava molta fruita. Què van fer? Van recollir-la, la van transformar en melmelada, van donar feina a gent que no tenia una ocupació i han creat una empresa, d'aquestes que es diuen social, que els estan anant bé, és a dir, fan ja distribució a 11 o 12 botigues. I això jo crec que la gent està començant a adonar. Escolta'm, hi ha un cicle dels aliments que podem reaprofitar i per mi la part, si voleu, no tan negativa de la crisi, que jo crec que és devastadora, però com a mínim està fent que molta gent doni a llum a projectes que són molt innovadors i que al final una mica ens tornen a introduir aquest cicle amb la natura. No? Jo conec el cas, que ara sé que és la versió millorada, d'una empresa que és un camió que si un pagès li sobra fruita perquè no la pot gestionar, se li fa malament, tal i qual, truca, et ve aquest camió amb una cuina industrial a dins i et preparen tota la marmelada. Molt bé. Fan marmelada a la teva fruita i t'ho donen en una part te la donen per tu i l'altra part se la queden ells per vendre-la. I això no ho has vist? No, ara no ho recordo. Recordo el cas que vaig sentir-lo, però va ser aquelles notícies que no sé si era Holanda, perquè té que ser d'aquests que són hippies. Jo és que em vaig apuntar totes aquestes idees que m'agraden per parlar-ne i llavors... Sí. I tant, i tant. La veritat és que experiències d'aquestes n'hi ha força. Jo vaig conèixer també a Reus el del taller Baix Camp, que és un centre especial de treball, que s'han creat llocs de feina per això, doncs per no malbaratar aliments de comerços, de supermercats, i el que fan aquestes persones del Centre Especial de Treball, el que fan és la gestió de recollida, de selecció i de distribució dels aliments. Després hi ha també una molt xula a Barcelona amb els hotels, que és el de Barcelona Comparteix, no sé si la coneixeu, que també està molt xula. Vull dir, iniciatives que estan naixent des de persones individuals que tenen una idea i que... Què passa això? Perquè s'ha generat una necessitat. I tant. Si no s'ha generat necessitat, la gent hi és passat olímpica. Clar. Llavors és el que deia ell, una de les coses encara bones d'aquesta maleïda crisi és que la gent pensa i pensa, i a més a més pensa i com reaprofitar coses així, que això ja és... I tant. Ja és el nou amàs. Jordi, en el vostre cas, per exemple, que teniu els horts i aquest centímetre zero que comentaves abans que teniu el restaurant al costat, com ho feu vosaltres a l'hora d'aprofitar els aliments? Nosaltres, el tenir l'hort al costat, no, realment, tens que produir un menjar, doncs vas i te'l culls. O sigui, la gent que ve al restaurant em veu a mi que cop i volta surto de la barra, me'n vaig amb el cistell i cullo l'enciam que utilitzaré. Cullo la remolatxa que utilitzaré, cullo les bledes que utilitzaré, o sigui, produïm en base a la demanda. I som d'aquells que no tenim cap problema en dir-li a la gent, ho sento, se m'ha acabat. O sigui, hi ha una mala tendència, jo crec que és una mala tendència, els restaurants tenen que tenir-ho tot, sempre el mateix i tot l'any. Per tant, nosaltres la crema de pèsols la vam posar quan començava el restaurant, a mitjans de juny la vam trobar a la carta, però el més xocant és que nosaltres no l'hem treta de la carta. O sigui, els diem, no hi ha crema de pèsols perquè ja no és època de pèsols. Llavors, ostres, doncs jo volia crema de pèsols. Doncs, miri, veu l'hort? Veu pèsols? No, doncs no hi ha pèsols.
I llavors també preparem sucs naturals que els preparem in situ. Preparem 6 gerres de cada suc, sucs integrals, i quan s'acaben, doncs, miri senyora, no tenim llimonada, tinc el suc integral de remolatxa que probablement li agrada. Ah, doncs deixa'm provar. És el motiu, de vegades se n'acaben les més populars, en poses unes altres no tan populars com suc de remolatxa o suc de cogombra, la gent es prova i diu, ostres, doncs no està malament. I li diem la recepta, que ho facin ells a casa seva, i bueno, és una forma de gestionar-ho i no tenim una gran diversitat a la carta, perquè també tendem els restaurants a fer unes cartes super extenses amb un munt de plats que la gent pensa, com és possible que hi hagi tants plats? Doncs perquè la majoria són congelats. Vale? Llavors, la nostra carta és molt més reduïda i oferim el producte d'allí. Aquella bleda, doncs, és aquella la que cuinarem. És una forma potser diferent de concebre el restaurant. Es llencen molts aliments, no? També en els restaurants. Sí, els estudis, la Federació Espanyola de Restaurants va publicar un resultat i em sembla que parlava de 2,5 quilos al dia per restaurant, una xifra com aquesta, és a dir, que realment hi ha una gran quantitat. I és pel que deia el Jordi, no? És a dir, un restaurant quan obri, doncs diu, no sap exactament quanta gent vindrà i diu, millor passar-me que quedar-me curt, no? És el que diuen els economistes, cost d'oportunitat, no vull que entri a algun restaurant i digui, no tinc menjar i per tant faré de més, no? I al final, escolta'm, i realment és també bastant dramàtic, no? I a més, perquè altres països, per exemple, als Estats Units, tu vas a un restaurant a sopar i no te l'has acabat, doncs és bastant pràctica habitual, escolta, m'ho portarà a casa, no? Fa uns anys això feia vergonya, és a dir, anaves a un restaurant i demanaves, i ara, per sort, ja estem canviant, no? Jo crec que això és molt positiu i és una manera també, perquè evidentment el restaurant, hi ha una part que es queda al plat que, per molt que vulgui el restaurant, això, per un tema fins i tot de sanitat, no ho podrà reutilitzar per persones, com a molt per animals, però la persona que està restaurant pot dir, escolta'm, això m'ho emportaré a casa. Jo crec. El que fa ràbia és que de vegades veus els restaurants que posen molt de menjar, es té la tendència a posar molt de menjar en els plats, i quan dius que t'ho vols emportar, perquè jo soc dels que no tinc cap problema, sí, no tenen cap element que permeti que tu te l'emportis. Dius, ostres. Has de portar el tàper. Sí, has de portar tu el tàper, i dius, home. Jo he hagut ocasions que he anat a dinar i he dit, tenien que haver portat el tàper, perquè no sabem si en tindran. Però bueno, he tingut la sort que he anat a restaurants de molt de família i molt de casa i allò que diuen, doncs mira, vaig a veure si tinc alguna safateta i t'ho puc posar. Però cada vegada n'hi ha més? Però n'hi ha més perquè la gent diu, ostres, hi ha crisi i anem a aprofitar-ho, o anem a aprofitar-ho perquè no hem de llançar aquests aliments? Jo crec que tot plegat, eh? Sí. Jo crec que s'està generant consciència social i és important que el consumidor sigui crític i que el consumidor, quan esculli el que sigui, anar a comprar un restaurant, anar a buscar unes mandonguilles o unes botifarres o anar a menjar un suc de remolatxa, que sigui conscient del que compra i de les seves decisions i que és el que hi ha darrere en absolutament tot. Jo estic totalment d'acord. Crec que al final, com a consumidors, tenim un poder de compra i decisió que l'hem de fer servir críticament. I a vegades és molt còmode parlar de els culpables del govern, el supermercat, que tothom té una part de culpa, però nosaltres som els mateixos que cada dia quan anem a comprar podem fer una decisió i podem decidir on comprar, podem comprar a un mercat local, a un supermercat, podem comprar producte lleig o podem comprar no només producte que sigui perfecte. Per tant, tenim un poder molt més gran del que ens sembla, perquè al final, i tu que treballes en un supermercat, si els clients van demanar una cosa, al final un supermercat ho fa, perquè està per donar servei a la gent. Per tant, jo hi crec moltíssim en el que has dit. I mireu, mai havíem tingut tanta informació com ara. Tant informació que ve des d'empreses com les xarxes socials. Mai havien tingut tanta informació, o sigui que informació a l'abast hi ha, que possiblement s'ha de buscar per trobar la informació que realment és veraç, s'ha de buscar, però n'hi ha d'informació com perquè el consumidor sigui crític i no digui, ai, això no ho sabia, això no en tenia ni idea. De totes maneres, jo crec que hi ha un esforç d'explicar les coses que entre tots hem de contribuir, és a dir, els mitjans de comunicació, les empreses, el govern, no? En aquests temps que es parla tant del govern, s'ha retallat, hi ha coses que un govern podria fer sense gaire despeses i simplement informar del tema del malbaratament. Hi ha països com a França on el govern proactivament llança campanyes de comunicació, tant als mitjans de comunicació de la televisió com després a nivell de la xarxa, amb una web, on diu com pots consumir més responsablement, no? I això els que tenim més anys sabrem, als 80 es feia allò de pezqueñines no gracia, on una mica el missatge era has de menjar tot el peix, però el peix petit no, és a dir, has de menjar peix gran, no? Doncs un esforç de comunicació de dir, escolta'm, pots menjar fruita lletja, pots comprar producte que no sigui perfecte, has de menjar producte de temporada, això un govern responsable ho pot fomentar sense haver de fer allà una inversió que sempre es parla, no?, del sector públic. Per tant, aquí també aquesta pedagogia ha d'anar a tots els nivells, no només a nivell de supermercats, a nivell de
opinió pública, sinó els governs. I crec que a nivell d'empreses, supermercats, no hem de tenir por que el consumidor sigui crític, ni molt menys. Ens interessa tenir consumidors crítics i ens interessa tenir consumidors que pensin que el que compren els interessa per absolutament tot, també perquè és sa, per exemple, que decideixin que volen berenar, si una poma o un pastisset de xocolata. Doncs també que siguin crítics per això. Nosaltres els hi oferim informació perquè ho siguin. Jo sempre dic la mateixa frase, potser me repeteixo més, que l'all, que diuen, que jo penso que hem de posar el nostre consum en allà on tinguem els nostres valors. Si els nostres valors són la cooperació i no la competitivitat, si els nostres valors és l'amistat i no comprar-li a un complet desconegut, penso que s'ha de reforçar el comerç local, confiar en la gent que ens ho fabrica. Quan vas al comerç local, preguntar on està fet això. Cada vegada n'hi ha més dependents que es preocupen de saber d'on li venen les coses perquè el consumidor els hi pregunta, si no, pues no els hi pregunta, no ho saben. Jo sempre que hi vaig a la verdoleria dic, què tens proper? Tinc això. És més car? És possible que sigui més car, però els meus valors estan allí, no estan a les pomes de Xile. Clar. Perquè no, jo tinc una capsa a l'hort que la vam recollir del mercat, que dius, li vam posar un cartell perquè jo ho entenc, tenim una capsa de pomes de Nova Zelanda, quan Lleida és una productora bestial i l'Empordà és un productor bestial de pomes, a la mateixa època dius, no, és que venen de Nova Zelanda perquè aquí no n'hi ha, cosa que no es tindria que fer, però és que a sobre aquí n'hi ha. Per tant, és un despropòsit que si el consumidor fos conscient de que les pomes de Nova Zelanda no es poden menjar, no s'haurien de menjar, perquè la despesa energètica que s'utilitza és bestial i els combustibles fòssils acabaran, perquè la següent crisi ara tenim, parlem d'aquesta, però la següent és l'energètica. I no podem dir que no estem advertits. Bueno. Potser en aquest cas de, en el cas de les verdures es veu molt clar, no? Perquè és el que més s'entén com producció, el que més es veu quan tu dius produir tu mateix, sempre penses agricultura, no? És el més proper. Possiblement tingui molt a veure el fet de que, com tu deies, està tan allunyat del que és la producció. Possiblement els que som de Barcelona no pensem en aquell moment de quant costa una poma, el cost logístic de portar amb no sé quin tipus de transport aquella poma. Pensa el mateix un tros de carn, clar, és encara pitjor. És a dir, si penses el temps que porta l'alimentació, la criança i tot el demés, és brutal. És a dir, l'impacte, i més si està alimentat amb herbes al camp encara, però molt, per desgràcia, la ramaderia està cada vegada més alimentant els animals amb cereals, per exemple. I això és dramàtic, el consum energètic que això suposa, amb aquests cereals es podria alimentar molta gent al món, però la fem servir per alimentar uns animals dels quals després menjarem només una part. És a dir, la pèrdua energètica que hi ha de les proteïnes que es perden pel camí entre transformar... El que és, jo sempre poso el mateix exemple, que a mi és que em resulta paradoxal, és com és possible que la llet de soja sigui més cara que la llet de la vaca quan la vaca es menja la soja. O sigui, la soja menjada per la vaca, transformada per la vaca en llet, el producte és més barat que no pas la soja liquada. O sigui, s'ha arribat a industrialitzar tant el mercat de la llet de la vaca, que és molt més barat el producte de la vaca, que no pas el que menja la vaca liquat. Bueno, de la soja també podíem parlar, tota la soja que es fa servir per biodiesels i demés, no? És a dir, que tot la situació kafkiana de fer servir aliments com a energia i no com a aliment, és ja un altre debat també que podríem estar parlant molt de temps. Jo també estic totalment d'acord amb tu en el tema dels productes locals i que no té sentit que una poma vinguda de Nova Zelanda costi menys que una poma que és de Girona. Jo aprecio moltes iniciatives de supermercats, que cada vegada hi ha més supermercats que posen d'on venen les coses. A part és que és obligatori, per llei, eh? Per llei és obligatori posar d'on venen els productes. Jo crec que li colgar una medalla. A veure, vull dir, cadascú... Clar, clar, cadascú... fa el que hauria de fer el que, saps? Però és obligatori per llei, a més, indicar la procedència. El que no és obligatori per llei és que tinguis pomes de Girona i no de Nova Zelanda. Això ja entra dintre dels valors com a empresa. I com a consumidor, el decidir si comprar-les o no. Exacte. Jo no les compraria. El que passa és que, a més, hi ha l'altra faceta, que és diferent.
amb el tema de consumir productes de proximitat, que també hi ha el tema de cor, eh? O el tema de país, o el tema de com li vulgueu dir. Sí, sí. Jo cada vegada em trobo amb més gent. Sí, sí. Tothom vas a fer en un restaurant i demanes, per exemple, un vi. I la gent ja et diu, té carta de vins del país o vins de fora del país? Doncs el 80% de la gent demana vins del país. Mm. Almenys amb la gent amb la que jo em bellugo, no? Dic que és una cosa increïble. Ja és així. No és tan sols el fet dels costos i el que vulguis imaginar-te. Hi entra també una mica el tema de cor, no? El tema de sentiment, eh? De dir, bueno, això és un vi fet a l'Empordà, doncs pues molt bé, fantàstic. Aquest és un vi fet a Ribera de Duero, doncs pues molt bé, que se'l prengui pues, els senyors del PP. Exacte, a Ribera de Duero d'allí. Exacte, sí, sí. Sí. Hem d'anar acabant, que portem ja bastanta estona. M'agradaria que féssim una mica de conclusions. I conclusions amb solucions, eh? Perquè abans hem parlat, per exemple, d'aquestes ofertes que es podrien fer als supermercats amb productes que van caducant, això dels restaurants amb cartes més petites i aprofitant... No sé si hi ha alguna idea més que podíem llançar per no llançar aliments. Jo crec que tots podem aportar. Siguem fabricants, siguem distribuïdors, siguem consumidors, tothom hi pot aportar. I malgrat que nosaltres a Consum estem fent, també sabem que en podem fer més, i tant. I cada dia estem intentant fer més, doncs per revertir millor on estem. Et refereixes als consumidors, que com a consumidors podem fer? No, tots, absolutament tots. Com a fabricants, com a distribuïdors, nosaltres, en el nostre cas, com a distribuïdors, podem fer més? Segur que sí. Com ara què? Bueno, doncs seguim innovant per fer més. Uh-huh. A veure, nosaltres intentem adaptar el màxim possible en el cas el que és la logística de del que és aprovisionar el producte, bueno, doncs, cada vegada els sistemes informàtics diríem que és el detall i el clavar el que creiem que el consumidor pot comprar. Evidentment, els desitjos del consumidor no es poden informatitzar i valga'm Déu que mai es puguin informatitzar. Mm-hmm. Llavors, en aquest sentit ja comencem a voler no malbaratar, i també per un tema econòmic, està clar. Mercaderies emmagatzemades que no es venen no fan absolutament res, tot i que tinguin una caducitat molt llarga. Mm-hmm. Com a consumidors és exactament el mateix, però a petita escala. Què fa tres paquets d'arròs dintre del teu rebost si no te'ls vas a menjar? És a molt petita escala. Val? En aquest sentit, potser fa ja 10 anys o així, vam fer una, entre les activitats que fem amb els nostres socis, amb els nostres socis clients, vam fer un taller que era taller de compra amb sentit. I quan internament vam generar una guia, doncs vam generar una guia i eren un dels primers que nosaltres posàvem com a supermercats no vagis a comprar amb l'estómac buit. Dins de casa nostra també van dir, escolta, sabeu el que estem posant? Sí, perquè volem consumidors crítics. Mm-hmm. Què més ha de tenir un consumidor crític? Jo crec que com a consumidors podem fer tres coses. La primera és comprar producte de temporada i comprar producte encara que sigui lleig, és a dir, no fixar-nos només en estètic, sinó és un producte que és apte pel consum de temporada, endavant. El segon, una cosa tan òbvia com fer una llista de la compra. És molt còmode, allò, vaig a comprar, bueno, abans d'anar a comprar, mira què tens a casa, no? a la nevera, al rebost, és a dir, és una cosa molt simple, però que fa anys es feia i ara s'ha perdut, no? I el tercer és congelar, és a dir, el congelador és fantàstic, estem a l'estiu, tens molts plàtans, què faig? Els pots congelar, plats, els tens allà i quan vulguis pots fer un batut, és una cosa molt tonta, però és aquest tipus de coses que no s'ha de tractar de trobar la pedra filosofal, és molt senzill, és simplement organitzar-se. Per tant, a nivell de consumidor, jo ho veig claríssim. A nivell de supermercats, jo crec que els supermercats hauríeu de fomentar més aquest producte de temporada i aquest producte lleig, és a dir, i posar a línia, escolta'm, hi ha tomàquet que sí, que potser no és tan perfecte, però que és un producte fantàstic, i jo hi crec molt també amb el tema dels descomptes. I a nivell de govern, com he dit abans, institucions, informar i fer pedagogia. Per mi, amb aquestes tres, són coses molt fàcils, que en principi no costen diners i que, per tant, podem fer. Jo el que diria és que una de les coses que més m'ha valgut i més reconec que m'ha servit per consumir críticament és conèixer el productor. Establir una relació, no diré d'amistat, però sí de conèixer les dificultats per les que passa.
Jo vaig ser un dels membres, bueno, dels creadors, dels fundadors, dels impulsors de la cooperativa de consum ecològic d'aquí de Cardedeu, i el que ens dediquem és anar a veure que allò que no es produeix a Cardedeu, que l'arròs, la pasta, el blat, vale? Doncs anem a veure el productor, quedem amb ell, anem a veure els seus camps, i ell ens explica les dificultats que té, com ho vol fer, coneixem les seves dificultats. I això crea un vincle que fa que confies en ell, ell confia en tu, tu li demanes a ell, ell et produeix per tu. Aquest engranatge que abans era natural i ara és completament estrany, doncs hi ha que recuperar-lo. Sí, jo per acabar només diria que és que el que la gent té que guanyar, tots hem de guanyar, perquè tots som consumidors finals, és amb sensibilitat, que és el que ens interessa transmetre a ells, ser més sensibles a aquest tema, però a part d'això, vull dir, estar més educats, perquè estem molt poc educats encara amb aquest tema, i això fa que no siguem sensibles. I llavors, jo ja ho hem dit abans, mentre les coses han anat molt bé, hi-hi, ha-ha, ara no van bé. Hem passat, jo crec que molt ràpid, d'una situació de acaba't el que hi ha en el plat, a no tens més gana, no passa res. Molt ràpid. Hi ha molta gent que no ho sap, això encara. Els meus avis, falten els dos, però bueno, tindrien ara 90 anys. I a casa meva, no, és el cas de que els meus pares també sempre ens han inculcat, s'ha de menjar tot, i si tu no pots, ens els acabem els demés. Val? Però a casa dels meus avis, i suposo que era com amb tots els avis, s'ha de menjar tot. I d'aquí que queda això una miqueta, demà farem no sé què. I ho aprofitarem i farem, doncs mira, d'aquest arròs, demà farem unes croquetetes d'arròs, per exemple. Jo, per exemple, en el tema que ella ha dit el congelador, jo afegiria que la gent busquen al YouTube de com construir-se un assecador solar, l'energia és gratis, i el menjar assecat és perpetu, pràcticament. I es poden assecar les peres, les pomes, els tomàquets, l'albergini, el carbassó, i després tu menges i tens totes les propietats. Assecador solar. Assecador solar. Poseu YouTube, assecador solar, i hi ha 1000 vídeos per construir el teu assecador solar i és facilíssim. Doncs gràcies per haver vingut, n'hem après molt, hem enriquit molt aquest programa i espero que hàgim remogut unes quantes consciències que fa falta. Doncs gràcies i bona nit a tots. Bona nit. Ens deixem com sempre amb el programa Batalletes, un especial sobre diverses festes majors de Cardedeu des de l'any 1984, i l'emissió en directe de Retelevisió Cardedeu torna dilluns vinent. Bona setmana. Estem fora?